Des del 2004 que fem tallers de fotografia participativa. Una de les accions és apropar aquests continguts a les persones que estan interessades en anar més enllà del que expliquen les simples imatges. Aleshores, organitzem visites guiades a tot tipus de públic. Nosaltres fa anys que treballem amb escoles, aleshores aconseguir que joves parin davant d'una foto, reflexionin, pensin què els està explicant aquesta imatge i què els explica d'ells mateixos, és tot un repte, perquè és trencar la seva quotidianitat. Ens va superbé tenir aquestes exposicions tant de l'Iat com de l'Omar, perquè són viatges personals, però que estan narrats no tant des de la quotidianitat del documental, que és explicar què està passant a fora, sinó que es pregunten què em passa a mi per dintre, què els hi passa als altres per dintre. I això, evidentment, commou molt els nens. Els nens, dic nens, són joves, són gent de totes les edats, perquè els hi permet connectar directament amb una història concreta. I això és revolucionari dins d'una persona, perquè promou la identificació i sobretot el que va més enllà, que és l'empatia. Si no hi ha empatia, no hi ha reconeixement de la realitat de l'altre.